Ja he fet la paga i senyal. Hotel i avió, 17 dies, esmorzar inclòs. He agafat el vol de mitja tarda, perquè el barac era a les 5 de la matinada. Però tampoc no calia, oi? Vosaltres sabreu, a mi els avions em fan por. No fotem. Home, i pagar tanta pasta per acabar al mig del mar? Què vols que et digui? A la Cris li encantarà, la conec. Vam veure Bangkok a La Vanguardia i va ser espectacular. Mira, la revista del diumenge. Li dic, un dia tindrem aquesta cuina, d'un reportatge d'aquests de disseny i no sé què. Li dic, tindrem aquesta cuina i aquest lavabo. I un fill també. Era una cuina espectacular. Mira, amb una barra americana fins aquí. Ja hi veiem els nens esmorzant i tot. I a sota de la foto de la cuina, un anunci del reportatge de Bangkok de la setmana següent. I ni cuina ni res, Bangkok. Exacte. No podíem parar de pensar en el reportatge del diumenge següent. Bangkok, el millor viatge. Però jo m'avanço i parlo amb el cap de secció de la revista del diumenge que té el despatx al costat del meu i li dic, passa'm la informació de Bangkok. I dic, sí senyor, esclar que sí, Bangkok, ens ho mereixem i tenim ganes de passar-nos 3 setmanes fent l'amor a Tailàndia, li encantarà. Vaig pensar, potser no tindrem ni un duro, però almenys tindrem Bangkok. Marc, has vist un home que estava al lavabo? Agafa una tovalla del lavabo que t'està sortint molta... On és? Qui? Marc, està perdent molta sang! Què ha passat? L'home aquí al lavabo, Marc! Marc, ajuda'm! Què faig? No ho sé, vigila que no... Mira la sang, no! Ai, Déu meu! Cristina! I la pistola! No hi ha ningú al lavabo! On ha tret la pistola? Truca a un metge! Cristina, què ha passat? Però què has fet? Hòstia, què has fet, Cristina? Ai, Déu meu! Però què estàs dient? Per què tenies una pistola? S'ha disparat! Qui t'ha disparat? Ai! Mare meva!